dia, nois i noies. Hola, Ricard Ostrell. Hola, com estàs? Has vingut a veure el teu amic? He vingut a veure els meus amics. Serà espectacular, segur, perquè sé que estan molta pasta. No sempre va així. Ja sé que a tu t'agrada pensar que si hi ha molta pasta... Amb ells sí, perquè com que són tan bons... Ricard, tu què preferiries? Tenir tres braços o tres cames? Tres braços. I mesurar la meitat del que mesures o el doble? La meitat. Oi, gràcies per ser tan intel·ligent. La gent s'emociona i prefereix fer 4 metres. No, la meitat sempre. I això que tu no vas sobrar. I tu vens sol? No, estic esperant el que l'alies. Sou nòvios. Sí, centra't, Juliana. T'he agafat la vida i centrar-la. Molt bé, nois, fins aquí aquest canal d'autoajuda. Ara el tanquem i tornem al canal de safreig. Bueno! Bona tarda, guapa. Què em penses que no vinguin els crítics aquí? Mira, t'imagines que et pregunto ara això? En parlàvem ara. No, ha obert justament un debat que és necessari. També perquè és veritat que si vens convidat, potser et sents més obligat a fer una crítica positiva. Efectivament, costa molt després de dir que ha estat un trunyo. A més que hi ha moltes vies per entrar-hi, eh? És a dir, si ets periodista, probablement una entrada l'aconseguiràs. Abraham Urriols, explica'ns algun safreig sucós de TV3, que sàpigues. Home, a TV3, com a tot arreu, hi ha molta endogàmia, efectivament. Tu t'has follat mai algú allà a les instal·lacions de TV3? No t'ho diria ni boig. Ni boig t'ho diria. Però t'he de dir que no. Va, decepció total. Jo tinc la sensació que els joves lligueu menys a la TV3. Com que fa molts anys sí que es follava molt, però ara ja s'està perdent el costum. I que hi havia unes dutxes, a mi em van explicar, i les van treure dels folleteos que hi havia. Jo on treballo hi ha dutxa, eh? Però és veritat que també cada vegada hi ha més gent jove. Bueno, nois i noies, està sent molt difícil tenir un moment per gravar això perquè em vaig trobar gent que conec tota l'estona i això què vol dir? Que és un lloc de pura endogàmia, nois i noies. Benvinguts a l'Star System català. Aquí no hi haurà ni Maria Bombos, ni Aitanes, aquí no hi haurà ningú d'aquesta gent. Aquí ens trobarem Carme Ruscalleda, Ricard Ostrell, els meus amics de tota la vida. Clar que sí, és el tipus de gent que hi ha d'aquesta cua. Gent de bé, gent catalana. Àngel Llàcer ha fet una nova producció de producers sobre produccions fracassades i anem a veure en què n'esperen els nostres famosets, perquè ser famós a Catalunya és una mica com el meme aquest de la formigueta farcellera. És com, ai, sí, famoset. A veure, anem a mirar. Oh, és la SER! Mare de Déu, acabo de veure el fotocall. Més formigueta farcellera, nens. És tan català, aquest fotocall. Petit, petit. Mira, la Maripau Huguet, meravellosa. Anem-li a preguntar alguna cosa que li farà il·lusió que ningú pregunta. No vull parlar amb la Maripau perquè si ho fem estarem aquí fins que surti el sol, fins la matinada, perquè li agrada molt xerrar. No és res dolent, però no em vull arriscar. Aquests no sé qui són, per exemple, però són segur meravellosos. Bellíssimes persones, mira, els hi veig els ulls i sobretot el que veig és cabells de ric. No existeixen els influencers de Catalunya, només la Berta Roca deu estar a casa seva tocant-se el cony. Mira-la, cardedeuenca exemplar. Presentació cardedeuenques. Ara ho has dit. Què esperes d'aquest show de l'Àngel Llàcer? Home, aquest show és espectacular, és talent, amor, generositat. De moment jo tinc una primera crítica, que és aquest madness que hi ha generat aquí. Que no hi ha fotocall, que tothom està on vol, que això sembla una manifestació, Júlia, això no està ben organitzat. Pels periodistes del cor això és un problema. No vull entrar al fotocall, tot i que em faria molta il·lusió perquè m'encanten les fotos, perquè llavors no s'entendrà ben bé si soc detectiva del cor o què soc, saps? Llavors vull deixar-ho ben clar. Mira, el Canalies, que m'he avorrit i dinem-lo distreure. No, està clar que tothom el fotocall i tot això, està clar, aquests dies d'estrener saps com van. Pot ser que el fotocall sigui un punt boig? Tu no et fan entrar al fotocall allà? Mira, ho hem estat comentant, jo no vull entrar al fotocall perquè llavors, saps? És que no li contestis a aquesta noia. Això és el Sálvame de Catalunya Ràdio. T'has embolicat mai amb el Ricard? Jan! T'has embolicat amb el Canalies, aquesta? Ah, aquesta és la pregunta. I t'has embolicat amb el Canalies? No! Hem d'entrar ja. Acabat ja. Veus? Molt petitet. Molt petitet, et diuen així. A mi m'ha dit el Ricard que éreu nòvios. Que érem nòvios, li has dit. Què va? Estem casats ja. És molt de cara a la galeria, però després no passa res, eh? Adéu. Un altre cop incòmode amb els dos petons, eh? Per mi em feia un petó a la galta d'amics i crec que eren dos. Crec que no som tan amics com per un petó. Aquestes ulleres ho són tot per mi, eh? Sí? T'agraden? Molen molt. Operació en triunfo. Per què hem d'esperar d'aquesta temporada? Ostres, nivell que te caga. La setmana que ve fem el casting final. Què? Ai, coño, que no tenia entrades. Però què dice Maricol? Pues lo que oye. Aquests petits moments. Estic tan incòmode. Jo mentrestant ballaré. Va, som-hi. En els càstings uns nivells que flipes. Sí, guapíssim. Hi ha unes noies, sobretot. Amb bona qualitat. És que és un càsting molt de dones. I el power. Sempre passa. El nivell de les dones és superior. Ah, tope. Anem a arreglar. Espera, que intentem arreglar. L'Àngel s'ha deixat les teves... Sí. Els crítics i Noemí Galera no tenen entrada. Ho arreglem, ho arreglem. Cuidado. Mira, jo he dit, l'Àngel serà tot el que tu vulguis, però és una estrella. No, tot el que tu vulguis, no. Què vols dir? Quan dius tot el que tu vulguis, a què et repareixes? Que tothom pot pensar el que vulgui, però el que tothom ha de pensar sí o sí és que ets una estrella. I mira com vas. Si sembla l'Àngel Pavlovski.
tio, o sigui... És meravellós. Tu no saps qui és l'Àngel Pavlovski? Clar que no. Clar, tu no saps qui és la Lola Lolita, tampoc. Lola Lolita? Oi que no saps qui és? No! Escolta, quan vinc al teu programa? Quan tu vulguis. Que l'altre dia vam parlar de mi. Clar. Mira, podríeu fer una secció que és buscar-me parella. Vale. Busquem una parella per l'Àngel Llàcer. És veritat, ja no me'n recordava que ho havia deixat amb el teu nòvio. Sí, però ho havia oblidat. Com va anar això? Estàs bé? És el millor, que va molt bé, de veritat. Mira aquest senyor com balla, vaig a ballar amb ell. Estic entrevistant, estic fent un reportatge. Què? Tu què has fet aquí a The Producer? Vols dirigir-ho amb l'Àngel? Ah, també ets director, no ho sabia. Sí. Vale. Doncs ets director, també. Ei, sí, que fort, eh? Vens molt, molt ben informada. Sí, molt. Jo vull venir, el que no surti d'aquí. Quan vulguis. Perquè he d'explicar coses de La Puntual, molt importants. Sí? De la primera temporada, de la segona, i alguns safarejos al món del teatre, no? Però com hem ballat, com hem rigut, això és... Mira, retiro todo lo dicho sobre el tema de que la red carpet no estava ben feta. És el millor premier on he estat mai. Com ho he gaudit, com he ballat. M'agrada que tot estigui barrejat, que no sigui encarcarat. No, ni un influencer que no sap... Que aquí encara no s'ha inventat l'Instagram. Que aquí encara van en Facebook, tota aquesta gent. Sou lo pitjor, eh? Sou lo pitjor. A veure qui trobem a dintre. Gràcies. Gent molt morena i cabell molt de ric, eh? Molt cabell d'aquest blanc impolut que costa molt d'aconseguir. Sí, riu, sembla molt fàcil, però no. Entrarem per aquí com uns cop tan panxos. Mare de Déu! Però si això sembla un liceu petit, quant brillo, quant color, meravellós. Nois i noies, no sé exactament quina era la missió d'avui com a detectiu del cor, però sí era passar-s'ho bé. Ho hem complert, no? Hem gaudit, i això que encara no hem vist l'espectacle. Si cal ser dos amb l'espectacle, ho serem, també t'ho dic. Ah, si s'ha de criticar, es criticarà. Però de moment ens asseurem, menjarem una mica de crispetes i gaudirem. Que vagi molt bé.